Enguany, la penya barcelonista d'Olot i Comarca celebra el seu 40è aniversari. Per fer-ho, han organitzat diversos actes al llarg d'aquest any. Un ha estat el tercer memorial Ernest Lluch, que s'ha realitzat a la sala Esplai de la Caixa d'Olot, situada a la plaça Catalunya. El senyor Ernest Lluch era una persona que estimava el Barça, el cavall Francesc, l'estimava molt i molt. I era una persona molt vinculada a la nostra comarca, a tota la Garrotxa en general. Jo aquí a Olot l'havia vist moltes vegades passejant pel carrer de Sant Rafel, pel carrer Major, comprant el diari. Jo l'havia vist parlant amb molts de botiguers. Era una persona molt vinculada a la nostra ciutat. I malauradament va passar el que va passar. Ens el van matar. Però que era una persona que estimava molt el Barça, un dia parlant amb els companys de Junta, vàrem arribar a la conclusió de que havíem de fer alguna cosa. Ja que era un home que li agradava tant de parlar sobre el Barça, de fer tertúlies, de fer debats, que millor que fer alguna cosa que era el que més li agradava a ell, fer un debat que parlés del Barça. En aquest acte han participat el periodista i empresari de Ràdio Teletaxi, Justo Molinero, l'exjugador del Barça, Lobo Carrasco. A la taula rodona també han participat el president de la penya, el vicepresident de la Fundació, Ernest Lluch, i nebot del polític homenatjat, Enric Lluch, i el vicepresident del Futbol Club Barcelona, Jordi Moix. Pues me ha parecido un acto muy digno, recordando a una persona, Ernest Lluch, una persona muy querida, una persona que, por ser como era, precisamente lo asesinaron, una persona honesta, y en los días que estamos viviendo yo creo que más que nunca hay que reivindicar la figura de esa persona, una persona honrada, una persona dialogante, una persona capaz de tender puentes en todos sitios. Por tanto, me ha parecido un acto enorme de bonito y de humano. A la tertúlia sobre futbol també han assistit els periodistes Ramon Besa i Emili Pérez de Rozas. La sala Esplai de la Caixa estava plena a vessar. Els contertulis han parlat de futbol i han donat el seu punt de vista a un Barça que va deixar tothom bocabadat amb la remuntada del passat partit de la Champions contra el Milan. Una vegada finalitzat l'acte, era el moment de celebrar-ho amb un bon sopar. Fins al restaurant La Perla d'Olot s'han traslladat més de 80 persones que han volgut compartir la seva afició pel Barça i el gust per una bona taula. Abans, però, la penya barcelonista d'Olot i Comarca tenia una sorpresa preparada per l'empresari i locutor Justo Molinero. I avui, amb aquesta gent, això es nota en aquestes proves, que la penya d'Olot té molts i molts bons amics. Jo penso que és el moment de fer-te el regal. Està a punt? El regal pel Justo Molinero. Y en nombre de todos mis compañeros, nos sentimos súper contentos y orgullosos de estar participando de vuestra fiesta, de la peña del Barça, que pronto a los 40 años, de tener entre nosotros a personalidades que, bueno, yo los conozco nada más de oída, y a nuestro señor alcalde, al presidente de la peña, en fin, a todos. Y nos sentimos muy orgullosos de cantarle unas cancioncillas, que no somos profesionales, porque te está acostumbrado a lo guay, lo guay. Somos de Imor Casa. Yo era lo vino del coto, de mi lleno a la cabeza. Yo era lo vino del coto, de mi lleno a la cabeza. Que ya se está poco a poco por el camino. Unes sevillanes, un fandango a los Nero o una rumba han estat alguns dels temes escollits per aquest corrocillero. Al finalitzar l'actuació, el mateix Justo Molinero i el president de la penya barcelonista d'Olot i Comarca s'han atrevit a sortir a cantar conjuntament la Salve Rociera. Tot seguit ha estat el moment de degustar el sopar que havia preparat el restaurant La Perla d'Olot. Per finalitzar, res millor que un pastís per commemorar aquesta ballada entranyable, plena de bons amics i bones anècdotes que un any més han recordat Ernest Lluch, un polític que, per davant de tot, era un bon aficionat del Barça. Però això no ha estat tot. El mateix Justo Molinero ha volgut donar unes paraules d'ànims per aquesta casa, la Nova TV, una televisió amb dues setmanes de vida i amb molt, molt de soroll
a les nostres esquenes. El consejo es que no regala a nadie nada, no penséis que nadie os va a regalar, y que por tanto luchar, lo que hicisteis ayer no vale, vale lo que vais a hacer hoy, lo que estáis haciendo hoy, la ilusión y las ganas que le pongáis para mañana, que os levantéis con ilusión cada día para hacerlo y esperéis la respuesta del público. El público sabe reconocer las cosas que están bien hechas y la gente, las cosas que se hacen desde el corazón. Y a veces cuando hay pocos medios, pero las cosas se hacen con el corazón, la gente eso lo valora muchísimo. Así que os quiero felicitar, os quiero animar para que sigáis y ponerle ilusión cada día.